Bon dia. Anem a fer la tercera làmina, que és fer aquest perfil d'una biga i després acotar-lo. Com utilitzarem eines noves, farem amb dues parts o amb tres. Primer dibuixarem el que són les línies imprescindibles i després anirem donant forma en aquest objecte. Bé, recuperem la làmina per fer el nostre dibuix. Obra, làmina, el guardarem, fitxer, anomena idesa, i li posarem doncs una biga i el vostre nom. Farem una visualització primer de tot i començarem a dibuixar aquesta base que tenim aquí, la part de baix i aquesta aquí. Fixem-nos que mesura 110 mil·límetres, per tant intentarem centrar-lo. Recordeu que fa 21, 210, d'aquí en traiem 5, d'aquí 25, en traiem 30, li hem de restar aquest 110 i el que ens dona ho dividim per 2, d'acord? Ja ho he calculat abans i és 50, per tant farem una línia horitzontal de 110 mil·límetres, perquè ens mesura 110 mil·límetres, d'acord? 110 mil·límetres. Després hem de mirar on comença aquesta biga, especifiquem la posició i diem que és els punts 50, 106. La distància vertical he fet igual que abans, he mirat què feia l'alçada de tota la làmina, el 297, li he tret aquesta part d'aquí, que són uns 30 mil·límetres, aquests 5 mil·límetres, i he mirat que això feia 110, i el que m'ha donat, doncs, ho he dividit entre 2. D'acord? Molt bé, ara anem a fer aquesta línia vertical d'aquí, que veurem que aquí ens posa que mesura 30 mil·límetres, per tant anem a triar una línia vertical que faci 30 mil·límetres, d'acord? Aquesta línia ha de fer 30 mil·límetres d'alçada i hem de marcar el punt extrem, el punt final. Per tant, venim aquí als punts de referència, li direm el punt final, d'acord? I clicarem en aquí en volem una i en aquí en volem una altra, tal com podem observar en el nostre dibuix. D'acord? Bé, ja tenim feta aquesta base i ara hauríem de fer la part de dalt, però fixeu-vos que això és arrodonit, aquí hi ha unes entrades, d'acord? Podríem intentar calcular doncs, les mesures d'aquests objectes, però ho farem d'una altra manera, ens ajudarem d'unes eines de modificació que veurem doncs, més endavant. Bé, anem a fer primer aquestes línies d'aquí. Fixem-nos que ho podem fer igual que hem fet fins ara, fent línies paral·leles a alguna que ja tenim. Sabem que d'aquí a aquí hi ha 110 mil·límetres, per tant podem agafar una línia i separar-la 110 mil·límetres. Per tant, venim aquí, direm que volem una línia a una certa distància, paral·lela. La distància hem dit que era 110, d'acord? 110 mil·límetres, i només en volem una en aquest cas, per tant aquí el nombre ens hem de fixar que no tinguem alguna cosa d'algun dibuix d'abans i ens diu una làmina, d'acord? Ens acostem aquí i fixem-nos que ja se'ns dibuixa aquesta línia de la part de dalt, d'acord? Ja tenim aquesta línia de dalt. Ara hem de dibuixar aquesta línia d'aquí horitzontal, d'acord? Aquesta línia horitzontal mesura està a 30 mil·límetres d'aquí, per tant canviem aquesta distància, posem 30, ens acostem en aquesta línia a la part de sota, d'acord? No equivocant-se, a la part de sota ja tenim aquesta línia horitzontal, d'acord? I ara aquí tenim aquestes línies verticals, una d'aquí, d'acord? Que estan separades, si ens fixem bé, això fa 110 mil·límetres, això fa 70 i està centrat, d'acord? Per tant, són 110 menys 70 són 40, i hem de deixar una part aquí i una part aquí. Per tant, 40 dividit entre 2 són 20, d'acord? Per tant, aquesta línia està separat 20 mil·límetres d'aquest costat d'aquí, d'acord? Del que seria aquesta línia d'aquí. Per tant, fem 20,
farem una línia paral·lela, d'acord? Fem 20, la dibuixem d'aquesta cap a dins i d'aquesta cap a dins. Ja veurem després com fem perquè aquestes línies ens arribin aquí dalt. Això ho farem després. Molt bé. I aquesta línia d'aquí, d'acord? Doncs també està separat 20 mil·límetres. Per tant, ens acostem aquí, 20 mil·límetres, i en aquest costat d'aquí, 20 mil·límetres més. I ja tenim la base per fer això. Anem a veure com aconseguim que aquestes línies ens arribin aquí dalt i siguin arrodonides i tinguin la longitud que nosaltres volem. Anem a fer-ho. Per fer això necessitem aquest nou menú, que és el menú de modificacions, d'acord? Si ens fixem, això és un arrodoniment. Per tant, venim aquí, on te posa modifica i trobem l'opció d'arrodoneix. I aquest arrodoneix, aquí ens fixem que marca 10 mil·límetres. Per tant, el radi aquest ha de ser 10. D'acord? Escrivim el radi aquí 10. I ara el que ens demana és que marquem una primera línia o entitat. D'acord? Per tant, hem de marcar aquesta línia d'aquí dalt de tot. Sí? Marquem aquesta línia d'aquí dalt de tot. I ara hem de marcar la segona línia, que és aquesta d'aquí. Fixem-se que a dalt ens està apareixent que està fent un arc. Sí? Molt bé, doncs agafem i cliquem en aquí aquest arc. Ja ens ha deixat tota aquesta línia vertical. Ara a l'altre costat hem de fer el mateix. D'acord? Molt bé. Doncs ara marcarem el mateix. Tenim que hem de marcar la primera entitat, hem de marcar aquesta línia d'aquí i la segona és aquesta d'aquí, d'acord? I estem igual que abans. Fixem-se com ens posa l'arc, ens el dibuixa així, perfecte. Ja tenim aquest d'aquí. Molt bé, ja hem arrodonit, per tant ara el que hem de fer és suprimir el que ens sobra. Què ens sobra? Aquesta línia d'aquí. Premem escape fins que ens surti ordre i fem igual que abans. Cliquem aquí per suprimir, cliquem aquí per suprimir, cliquem aquí per suprimir, d'acord? Després ja tornarem a dibuixar la línia aquesta. Aquí tenim una línia que havíem fet abans, ja l'esborrarem després. Molt bé, anem a fer la línia aquesta que ens ha borrat aquí dalt. Tirem endarrere, una línia, entre dos punts, mirem el punt extrem, cliquem al punt extrem, que no m'ha quedat agafat, ara sí, aquí, aquí, escape, i ja tenim aquesta part d'aquí dalt feta. D'acord? Molt bé. Ara el que hem de fer és aquesta línia d'aquí, que ens faci aquest xamfrà d'aquí, d'acord? I aquest xamfrà d'aquí. És a dir, aquesta línia vertical ens ha de fer aquest xamfrà i aquesta línia ens ha de fer aquest xamfrà. Ens farem el mateix. Modifica, d'acord? I aquí podem agafar o un biselat o un arrodoneix, però amb un radi de 0, d'acord? Per tant, agafarem el mateix, un arrodoneix, que si ja estem familiaritzats. El radi posem 0, perquè no hi ha cap tipus de radi, ha de ser un xamfrà, i farem el mateix, marcarem aquesta línia d'aquí amb aquesta línia d'aquí. I encara que no veiem o ens sembli que no ha fet res, ja ens ha fet. I tornem a fer aquesta línia d'aquí amb aquesta línia d'aquí. Molt bé. Escape, anem a comprovar si ens ha fet. Cliquem aquí, aquesta línia llarga l'eliminem. Aquesta línia d'aquí doncs ens arriba fins a aquest punt d'aquí i aquesta línia d'aquí ens arriba tota. Per tant, suprimim aquesta d'aquí. I a veure què ens ha fet aquí. Verticalment aquesta la suprimim i verticalment aquesta la suprimim. D'acord? Suprimim aquest i suprimim aquest. Ara ja tenim, encara que no ens ho sembli, aquesta part d'aquí dalt dibuixada. Què hem de fer? Dibuixar aquesta línia i aquesta línia. Sabem que fa 20 mil·límetres. D'acord? Per tant, fem una línia, marquem una línia horitzontal, una longitud de 20 mil·límetres, en l'extrem i el posem aquí.
d'acord? Aquest extrem i el colem aquí. I ara aquí l'hauríem de posar, però és el punt final, no? Doncs recordem que aquí dèiem, obríem, li dèiem el punt final, li posàvem aquí i ja teníem això, ens deia el punt final, d'acord? Molt bé. Ara, per dibuixar aquestes línies verticals, fixem-nos que mesuren 40 mil·límetres. D'acord? Per tant, agafarem i farem una línia vertical de 40 mil·límetres d'aquest extrem. Una línia vertical d'una longitud de 40 mil·límetres és el punt final, recordem-ho, i vindrem aquí, dibuixarem aquí una i aquí una altra. D'acord? Aquesta d'aquí, entitat d'aquí, la podem esborrar. Aquesta d'aquí la podem esborrar. I ara ens queden aquestes dues línies inclinades que les podem fer amb una línia dels punts extrems. Anem aquí, línia entre dos punts, ja tenim marcat a l'extrem, aquest d'aquí aquí, escape, si no faria una línia contínua. Comencem una línia aquí, fins aquí, escape, i ja tenim la nostra biga dibuixada. Anem-la a guardar, fitxer desa, i en una segona part veurem com agafem i acotem aquesta biga. Per tant, deixem per al proper vídeo.